Jo no sap greu que tingui aquesta impressió, però la veritat és que hi ha coses que no estan en el nostre pas. Jo, de lo que sí que estar segurs, tot nosaltres, el nostre equip, està aquí a l'Ajuntament de Sant Cervera per col·laborar i per ajudar. Tot el que pugui ser positiu, interessant i necessari per a Sant Cervera i per als ciutadans de Sant Cervera, nosaltres, inclús des de l'oposició, farem tot el possible perquè aquestes coses vagin bé. Ara, que la gent dels presidents o de qualcú necessiti uns dies o uns altres per fora-vos atendre, com te pots imaginar, no dependeix dels membres del consistori de l'Espanya, que suposo que cada un té el seu sistema de funcionar i no és una cosa que nosaltres hi puguem fer moltes coses. Ja que sí, és veure que aquest ha estat interessant de quina és la problemàtica que hi ha en la carretera d'aquí. Però no és que l'hagi fet com una actitud contrària a l'equip de govern de l'Ajuntament de Compte. El que he fet ha estat mirar d'aclarir a veure què passa i quines possibles solucions hi pugui haver perquè consideri, com han dit en principi, que és una obra molt necessària per al poble de Sant Cervera i que deixar Sant Cervera cada dia en aquestes condicions. És un tema com a poc desastrós. Crec que per començar l'escola hi ha una solució que no és la solució, però potser retrasar el tancament de la rotonda fins a l'estat de cantó de l'institut, perquè potser és una cosa que pot tenir de certa manera la circulació amb això. Ara el que crec que sí que és vera que té mala solució és l'estat en què se troba l'obra, perquè tant per refer el que han de fer o per acabar l'obra se necessiten uns dobbers que avui en dia no hi ha disponibilitat d'ells. Per tant, si això està valorat, perquè ja el que m'han fet de saber és que hi ha tècnics estudiant les possibles alternatives en aquesta carretera, no ja l'obra completa després, sinó com a primera solució en aquesta carretera, doncs la veritat és que sí, se necessita una certa quantitat de dobbers. Potser que aquesta certa quantitat de dobbers val la pena que la reclamem a compte d'aquest conveni que té Madrid en la comunitat autònoma. Tu m'hi xerres de la carretera és del Consell. Aquí no vull que en lloc baixarem del Consell Insular. Si el Consell té una partida pressupostària per la carretera, en aquesta moció que vol produir, no veig que involucreu el Consell per demanar-li res, pot dirigir un al govern balear. Jo entenc que en el govern balear han de fer referència en el conveni que té en el govern nacional i per això demanem que se faci extensiva la reclamació en el govern autonòmic per descomptat, però en el govern central perquè compleixi el conveni doti econòmicament el necessari per fer aquesta obra. Per descomptat que estem a favor d'això, però no sé com ho pot posar en dubte. Jo l'únic que t'he dit que si hi ha malentesos s'han de llevar. Jo l'únic que t'he dit és que, per exemple, en el Consell Insular ha estat escassament la carretera de serveis ferroviaris perquè faci això. Hi ha d'haver qualque tipus d'argumentació o un conveni verbal o el que sigui, perquè aquí també tenim un altre problema. Quan vulguin entregar l'obra de la via de circulació, com te pots imaginar, una proposta vostra d'un plenari abans d'acabar la darrera legislatura, vàreu demanar, i tots vàrem estar totalment d'acord, que quan mos tornin les carreteres de 60 carrers, que no ens tornin en condicions, si no, no acceptarem. Bueno, és que aquí ja vincula directament en el Consell Insular. Si no m'ho arreglen un, m'hauran d'arreglar l'altre. Qui va romput i qui va espanyat és el govern, els que han jurat l'altre. Li han de reclamar ells per quin motiu no. A més, Jaume, el govern balear ho sap clarament que el 100%, per primera vegada, un conveni ferroviari està pagat per l'Estat, el 100%. Si no reclames això, és perquè no tens voluntat de fer aquest tipus de projecte. Per primera vegada, el conveni està assignat en el Ministeri de Foment i el Ministeri d'Economia. Si ara el tema d'estabilitat pressupostària o tal, no surten el número i que realment tal, doncs això aquí ja no entra, perquè no he estat ni el govern balear anterior ni he estat a la darrera legislatura i no sé com estan els temps. Jo el que estic xerrant és del conveni ferroviari que s'ha fet entre el govern balear i el Ministeri de Foment i el Ministeri d'Economia. En base a això, la postura del govern balear trob que ha de ser pressionar moltíssim amb
Madrid, perquè d'igual manera que hi ha dies, perquè jo no he de xerrar, he sentit xerrar de la postura del govern balear, que si hi ha una línia deficient, que si ja està, estic segur que sabe de Madrid, de Cuenca, no és el més profitosa per Estreny. Econòmicament no se sostén. També sabem que vivim dins un país que tots són iguals i per què no podem tenir aquí. Sabien que tenien la tercera planta hotelera dins la comarca de totes les Illes Balears. També és un doble discurs. Per una banda, volem millorar la promoció turística, però ens oblidem del transport públic, ens oblidem de coses tan necessàries com Estreny. Clar, la proposta aquesta d'avui és tema de la carretera per l'urgència, però no volem obviar que nosaltres reclamarem que totes les obres que s'han iniciat, que també vull recordar que hi ha molta part de l'obra, que està quasi acabada. Què passarà a l'estació? Fem una foto avui i d'aquí a 3 anys veurem roba estesa. Al plantatge una torrentada, ens trobarem un dels montes que han costat una doblegada arribar en el punt on ha arribat, doncs en 2 dies costarà més aturar l'obra que acabar-la. I això no ho dic jo, ho diuen tècnics mateixos d'ells. Si no ho volen fer, doncs jo no sé, almenys que ens donin explicacions i en base al que ha fet, ja és molt important que ens donin unes certes sortides, perquè jo a l'estació no hi ha pluvials, no hi ha res, no sé què passarà aquí, que hi hagi molta d'aigua. I això ens trobarem aviat, espero que no. I és per aquest motiu que nosaltres estem molt preocupats. I espero que vosaltres també. Bueno, raó de més, és que jo no li veig la pega perquè puguem ampliar aquesta reclamació a més estaments que ens puguin ajudar a resoldre aquest tema. És vera que es preocupen com ha quedat sola. No t'han dit, és una obra interrompida sense més ni menys i ja tot ha quedat, així com es deia dir, es feia feina, ara venen a poc temps de mal temps, no només perjudicarà l'obra que hi ha a fer, perjudicarà les clíniques com diran, de carrers, de carreteres, i tot això és una preocupació, però jo ja començo a pensar que el que t'interessa a tu és tenir la notícia avui en el diari de que reclamem en el govern balear simplement això, perquè quin problema hi ha en so inclòs a dins d'aquesta moció fer extensiva la reclamació en el govern central perquè compleixi en el conveni, perquè això ara és un conveni que cobreix el 100% del que s'inverteix. Cada un que té quan se fa i s'inverteix, però és que el que se tracta de que uns dies que arribin a totes. Jo crec que nosaltres el que hem de fer és pinyes al govern balear, amb el poble implicat i perjudicat, i fer extensiva la reclamació en el Ministeri d'Economia i en el Ministeri de Foment que facin el sabor de resoldre aquest tema que hi ha l'explotació econòmica suficient i que les obres continuen. Ara, si per part vostra consideràvem oportú només reclamant el govern balear, és una opinió i és una decisió, però jo crec que en el conveni que tenen a 3 bandes dirigint molt només a un, jo crec que el que val la pena és dirigir-los a tots 3 i que ells se posin d'acord i que ells desenvolupin els projectes que es tenen presentat en el conveni. Però nosaltres com a poble afectat el que hauríem de fer és reclamar a tots 3 i que tots 3 se posin les piles i tots 3 acabin i compleixin el que vam encaptar l'any 2008, perquè el conveni està fet a 4 anys, o sigui fins a l'exercici pressupostari 2011. I com vendria, antes de que acabi el 2011 se refresqui el tema i els dobbers que molt falten, que són molts, perquè de 443 milions d'euros només m'han enviat 57. Tota aquesta dotació del 100% quedarà a damunt del paper, però no quedarà de manera efectiva per poder respondre als proveïdors. Jo penso que és molt més efectiu fer extensiu a tots els intervinents en aquest conveni la posició que té l'Ajuntament per unanimitat, un Ajuntament afectat per unes obres que són urgents. Doncs jo t'agafo la paraula. En aquest punt no, perquè és el tema de la recuperació de l'obra, o sigui, la recuperació de la carretera de Sant Sebastià del Millor, i és un tema que
i després, quan facin la moció instant en el govern balear que torni el tren, ho podem extrapolar tranquil·lament i sense cap tipus de dubte ni cap tipus de problema en el govern central perquè se faci el conveni aquest. No m'ofereix correcte, que costi impacte, que així ho farem. I el de la foto, bueno, la foto s'ha de dir, jo vaig substituir entre sols el servei ferroviari d'energia legal. Ara la foto teva, si tu el que ens tira foto volia donar a conèixer que el seu carnet és més important que una institució, el tema de foto ningú molt volen fer una foto, i l'única foto que volen fer és que s'ha de restablir la carretera. Ja en aquest sentit, crec que el tema de la foto és més aficionat tu en el tema de la foto. De bo que crec que aquí hi ha gent de Son Cervera que està preocupada per nosaltres mateixos per el tema de la carretera, però que també té altres preocupacions. I crec que potser, així com ens heu animat per venir, per veure el tema del tren, com acabarà i com no acabarà, potser també hi ha altres temes a dins del poble que seria interessant que se preocupassin de veure com els acabarà. Repetidors de televisió, la piscina climatitzada, que fa 4 anys que el poble no té piscina. I jo crec que aquí el que s'ha tractat de ser realistes, d'anar per feina, de cercar alternatives, de portar solucions i de donar benestar als ciutadans del poble. Jo crec que la solució d'aquesta carretera és viable, però jo crec que el més adequat és passar per una part del projecte del servei ferroviari i executar un tramo d'aquest projecte que no sigui una obra que s'hagi de fer, per no aturar-lo amb ells, per una raó simple de no aturar-lo amb ells. Això és com si l'insular no hi té res que veure. En tot és a dins d'aquest tramo de feina, potser si fèiem coneixedor a la gent que participa en aquest conveni, que té necessitat puntual, potser avui no hi ha possibilitats per dotar suficientment el 100% del projecte, però sí que hi hauria la partida almenys suficient per fer aquesta determinada obra que molt servís per nosaltres tenir la carretera operativa. Malgrat el resto de l'obra hagi d'esperar una segona o una tercera fase. Jo crec que la postura vostra avui la veig un poc no positiva de que ara Son Cervera, perquè ja no els veig el problema a fer extensiva la reclamació en el govern central, que és en definitiva qui ha de pagar les obres. És que això, segons com ho mires, és com a ridícul, perquè mortegeixim l'intermediari, que l'intermediari no pot continuar si no té la dotació econòmica de qui ha de portar tot bé. Ja que estem aquí, ja que tenim, perquè no fem extensiu en els dos ministeris que intervenen en el conveni, de que compleixin el conveni i ens ajudin a que el govern balear pugui acabar d'executar aquestes obres. Si vosaltres opineu que això no és així, haurem de votar la proposta que tenim vosaltres, que repeteix, que no podeu considerar positiva perquè Son Cervera necessita tenir la carretera operativa quan tanca. Però també creiem que és una cosa molt lògica fer arribar aquesta inquietud i aquesta exigència a Madrid. No vosaltres mateixos. És una decisió vostra. I per acabar, dic que per nosaltres no és prioritari. No és el tema d'instant el ministeri, és un retard, no es canviar la direcció. És dilatar. Qui ha aturat les obres és el govern balear. Però perquè no té dos béns. Bueno, però estic aturades és el govern balear. En la situació, en totes les obres no són iguals. No és igual aturar l'obra entre una finca rústica i una altra finca rústica o aturar les obres que tu saps el que m'haurà suposat això. Jo, quan t'ha dit que aquí s'ha convocat gent en el ple per que vengui i tal, crec que l'educació del públic i la democràcia en aquest cas és per part d'ells molt tolerant i ningú ha pegat crits ni s'han portat malament. O sigui, convocar un plenari és totalment democràtic, no és que no sé què ha volgut dir. És que aquí animar la gent no és provocar una situació per... Si jo no és l'opció... No, deixa'm xerrar perquè jo he sentit. Jo he dit per acabar. Quan dic per acabar és que ja has exposat, dic el que havia de dir i... Però m'agradaria exposar el que tu has tornat a revertir de cara a la gent que ha revertit. Crec que no l'he faltat a respecte. No t'estic dient que hagi faltat a respecte. Jo l'únic que t'he dit, que la gent quan ve aquí convocada
per un ple o per l'altre, van venir en qualsevol moment. Ara, en qualsevol moment, si hagués estat, i a més això som conseqüents que si aquí en un moment donat hi hagués fet un mal gest o alguna cosa, algú, doncs automàticament hagués tirat de fora, perquè no és la manera que m'agradaria a nosaltres convocar un ple perquè se faci una certa pressió en els col·legis. Ara em sap greu que no me deixis explicar això. Em sap greu perquè ja t'he dit que hi ha vengut gent que ens plena. Crec que he dit que hi ha vengut gent de Sol Cervera en plena perquè està preocupada per la situació que s'ha de dir. En cap moment he dit que aquesta gent hagi vengut aquí a molestar ningú ni a fer el que no cal fer. I que els plens són entrats en públics, per descomptat, ja el que m'agradaria és que cada dia que tenim un ple és públic, és interessat per el que passa en el poble, no ho he dit en el sentit de despreci ni de faltar respecte a ningú. Per això m'agrada que m'hagi donat l'ocasió d'explicar-ho, perquè així que jo me queixava de que vengui gent aquí, per favor. Bueno, ja hi passant a votació. Perdó. Només una petita puntualització i és que tot el que sigui instar el govern espanyol que participi o que pagui, sempre em pareixerà molt bé. Entenc que a una futura moció sí se farà així i que se farà amb els temps. Així tot, dir-vos que me reitero totalment en la necessitat de no tan sols de fer una moció, sinó de pressionar i anar per totes. Anar per totes, explicar-ho. La via de comunicació principal entre els serveis de cada millor i per tant crec que no bastarà només amb una moció, sinó que s'hauria de d'alguna manera arribar a un enteniment en totes les plataformes i associacions perquè la gent se mobilitzi més del que ja ho està fent ara. Sí, només una petita intervenció. Crec que tots estem d'acord aquí. Un problema general i crec que tots estem dins la mateixa marca i tots hem de remar a la mateixa banda. Crec que llevant de Mallorca i els mallorquins que vivim en aquesta banda molt mereixem aquest tren, molt mereixem que s'acabi les obres i que s'obri la carretera. Crec que nosaltres hem estat molt solidaris amb la resta de l'Estat, hem aportat moltíssim a la resta de l'Estat. Crec que és el que de les poques que paga i crec que molt mereixem això, que hem de sumar, que hem d'anar a Madrid, que hem d'anar allà on sigui. També crec que hi ha un moment que ens trobem voler que ha de millorar aquesta acceleradora i crec que tots estem d'acord. Si me deixes afegir una paraula, un comentari, pots dir alguna cosa, crec que el comentari per fer deixar que la gent expressi les seves inquietuds i les seves idees. Jo crec que aquí convoquem l'extraordinari i l'urgent. L'extraordinari, 5 dies antes de tenir un ple per tractar aquest tema. Comentar que tothom està d'acord i que tots tenim aquí una unitat de la necessitat imperiosa d'aquesta carretera. De la gent que hi intervé, que s'ha d'anar per totes, que han d'anar fins a Madrid i no volen que això se faci extensiu a Madrid. La veritat és que jo el trobo un poc incongruent, perquè per què hem de fer això extraordinari avui i el de Madrid que hem de deixar per futur? Que no sé, si me donava una explicació un poc més convincent, doncs potser em quedaré més tranquil, però la veritat és que crec que avui és una ocasió d'or per paral·lelment enviar la postura de l'Ajuntament de Sant Celler i l'exigència que aquí se faci aquesta impressió directament en els dos ministeris i en el govern balear, per descomptat. Si tu mos, sí. Te vull dir una cosa. De qualque cosa ha servit aquest ple extraordinari perquè dilluns tenim hora en serveis ferroviaris. Ja estic content amb això. Sí. Aquesta pressió només... Si ja li afegeixo, si ja està a Madrid, segurament 2 setmanes i media començarà a carretera. S'ha sacat